Moltes gràcies, Oriol. Per tancar, parlarà l'Ivonne Grillet de la Junta d'Òmnium Cultural. El tancament, evidentment, serà molt breu, simplement com a representant i com a vocal de la Junta d'Òmnium Cultural, doncs una vegada més reiterar que nosaltres som aquí en aquest acte com a expressió de la societat civil catalana, d'una part de la societat civil, però que intentem que sigui cada vegada més emprenedora com a societat reivindicativa i també més conjunta. És a dir, nosaltres creiem que ajudem i amb aquesta activitat d'ara, que estem ajudant el Mercat Català, volem una mica expressar la nostra voluntat que aquesta societat civil catalana cada vegada vagi amb una reivindicació més unida i més unificada. En aquest sentit, també agraïm que els eurodiputats aquí presents hagin volgut recollir aquesta iniciativa social a favor del català, com deia la nostra presidenta, una iniciativa entre moltes altres que s'han anat produint en la història de Catalunya, però també que s'estan produint cada vegada més al llarg d'aquests anys. I a part d'agrair-los aquesta presència avui, aquesta recollida de les 32.000 signatures en favor de l'oficialitat del català d'una manera diferent a altres, en versió electrònica, també encoratjar-los i sol·licitar-los la seva col·laboració, a veure si és possible que el seu acord i la seva activitat també conjunta que els estem demanant pot ajudar a aquest reconeixement que creiem que seria de justícia històrica per al català, que també seria model de convivència, model d'aquesta Europa plural, d'aquesta Europa dels pobles i de les nacions, en la que Catalunya des del primer moment també ha demostrat que ha cregut i ha participat i que creiem que seria de justícia aquest reconeixement formal i oficial sobre la llengua catalana i de la nostra nacionalitat. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Ivonne. I ara, si teniu qualsevol pregunta. Sí, és pel Miquel. Són dues preguntes. Una, què espera en concret que facin aquests 4 diputats amb les firmes? I la segona, per què l'última etapa en bicicleta? Bé, el que espero dels eurodiputats és allò que ja sé que faran, que és donar impuls al català d'una manera o d'una altra, i ells sabran millor que jo quines vies poden trobar dintre d'aquesta institució, que és molt gran, que és molt complexa, però sé que amb la seva voluntat amb la que ja van arribar aquí a Brussel·les, més aquest suport afegit, sabran com moure aquesta llista perquè el Parlament sàpiga, sigui el president del Parlament, sigui a les esferes on ells puguin arribar, perquè es quedi palès que el català vol ser oficial al conjunt de la Unió Europea. Llavors, l'última etapa la vam fer en bicicleta des de París, des de la delegació del govern de la Generalitat, ahir mateix, on ens va acomiadar el delegat, l'Apel Escarot Rovira, i vam arribar fins a les portes d'aquí del Parlament Europeu. I el que venia a representar és la cursa pel català. És una cursa que espero que sempre trobi algú per pedalar, per córrer. Jo ho he fet durant 2 anys i mig, el meu temps s'ha acabat, però l'objectiu encara queda per aconseguir. Així que interessa que sempre hi hagi algú disposat al peu del canó perquè això continuï avançant. Sí, buenos días, Daniel Basteiro de Público. Me queda claro lo que piensa Oriol Junqueras y María Badía de la presidencia española de la Unión Europea sobre el impulso del catalán como lengua oficial. No sé qué piensan los demás miembros de la mesa y quería preguntarle también a María Badía sobre esa reunión de la que ha hablado con Buzek, si es algo que ella va a pedir o cómo se va, qué se le va a pedir al presidente del Parlamento sobre estas firmas. Gracias. Podem contestar de fora atès que han d'entrar els... Va bé? Sí? Qualsevol dubte comencem aquí. Gràcies. Els dos botons són vídeos, on hi haurà un